Sabadell, intel·lectual, Candelera, el ciutadà del món. I a l'estiu pots sucar els ous a l'aigua fresca de les teves fonts. Bones contrabandistes, estem dins el meu somni mullat. Cel a la terra per a l'industrial i els hereus dels fabricants se la pelen amb les dues mans. Dedicarem els primers programes del 2021 a la Revolució Cubana. Ja sé que no som acadèmics, però avui tenim un veritable expert en Cuba que està frisant per descobrir-vos tots els secrets. Avui ens enganxeu amb les mans a la massa de la formació de la classe obrera cubana. Bueno. Aquí comença, eh? Ara estic a punt, sort que no em veieu, ja em veureu pel YouTube, però m'estic despullant ja, estic començant a... Aquest és un tema que m'interessa molt, tots els que em coneixeu ho sabeu, i dedicarem tot el temps necessari. Si ens hem d'estar tot l'any 2021 parlant de la Revolució Cubana, és el que farem. Però abans de començar, per després no haver de tallar aquesta bona magra, volem comunicar-vos que des de Contrabanda estem mantenint una reivindicació com a ràdio lliure, com a mitjà d'expressió lliure. Ens han fet fora d'on tenim la nostra antena d'emissió dels contrabandistes, del Turó de la Rovira, i ara mateix estem buscant un nou emplaçament per la nostra antena. Hem de dir i criticar l'Ajuntament de l'Ada Colau, que ens ha fotut a tots a fora tractant-nos com si fóssim ràdios comercials, quan nosaltres som un mitjà de comunicació comunitari, on aquí no fem cap tipus de publicitat, on aquí la gent que ve paga per fer ràdio i a sobre ho fem perquè tenim tots una militància política. I en aquest sentit estem totalment en contra i volem impulsar una reivindicació amb la resta de mitjans lliures per aconseguir moure alguna cosa. Sí. Està clar, primer, està aquí retrobant-me amb la taula de so, estem mirant que tot funcionés bé i això, a veure, ens haurem de fer mans i mànigues per tornar a emetre a través de l'antena. Sí que és veritat que això ara mateix s'està escoltant per streaming, en teoria, o sigui que podeu escoltar a la web de Ràdio Contrabanda i allà també podeu veure el manifest parlant de lo que l'Isaac us estava comentant. Però bé, dit això, m'ha convençut, s'ha lluitat, hem estat uns mesos lluitant, com ens semblant, què farem, i l'Isaac va proposar començar amb Cuba i vaig dir, no pot ser d'altra forma amb tots els aniversaris que hi ha de començar amb Cuba. No? Ja n'hi ha prou d'anarquismes, la gent ja s'havia oblidat de que tu estaves en aquest programa. Ara comencem amb el comunisme i la revolució cubana. Però, com sempre fem, ens entrampem una mica en fets històrics i tot, i començarem bastant abans de la revolució cubana, farem aquest primer programa com de context de la formació de la classe obrera. Hem triat una cançoneta que no té a veure tant amb una qüestió política, sinó que és una cançonassa cubana, simplement. Isaac s'està guardant totes les cançons de Carlos Puebla pel moment de la revolució. Sí, he de dir que he insistit més en fer aquesta prèvia, però crec que, almenys per mi, és important saber com es forma la classe treballadora dels llocs on parlem, i crec que, a més, hi ha anècdotes molt sucoses, en aquest cas, i en molts d'altres, i esperem que us agradi aquest programa, el qual servirà per entendre després totes les tonyes i les invasions i tot el rotllo, i a mi m'ha servit molt fer-lo, i crec que és interessant conèixer aquesta realitat. Anem a ficar un clàssic. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Sincero, de donde crece la palma, yo soy un hombre
del alma. Y antes de morir yo quiero echar mis versos del alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. No me pongan en lo oscuro a morir como un traidor. No me pongan en lo oscuro a morir como un traidor. Yo soy bueno y como bueno moriré de cara al sol. Yo soy bueno y como bueno moriré de cara al sol. Bé, comencem per diguéssim, la primera gent que va ser la classe obrera cubana. Començo a traïció, perquè volia parlar-te de la primera gent que estava habitant l'illa, que coses curioses ja existien ja abans de que arribessin els espanyols, que també volien morir al sol, Això és una altra cosa. una mica de cara al sol, i hi havia els tibonelles que estaven fins al segle XVI vivint a la Loma, no? a la part de Cuba, i estaven vivint superbé amb la seva recol·lecció, sense currar gens, que això, pues, la gent que és anarquista, pues, és una utopia, no? El Caribe. I després estaven una gent que se'ls diria els taïns i els subtaïns, que estaven al llano, els quals ja cultivaven la yuca i per tant estaven un pas més cap a la capital, segons els marxistes. No, començàvem així per explicar que vam estar fent el programa de Mèxic i estem explicant tota la realitat indígena i com va anar la conquesta, però en aquest cas és curiós perquè els van fer desaparèixer tots. És a dir, a Cuba els indígenes van ser extingits. Si quan va arribar Colón n'hi havia 300.000, ojo, 300.000, al 1560, zero. El nombre era zero. No arriba a 70 anys després, Claro, és molt bèstia, com ho devien fer, rebentant-los allí a currar i sobretot les malalties, i de fet sí que podem rastrejar i té, diguéssim, la seva pròpia memòria a través de l'ADN, perquè hi ha molta gent que sí que bueno, es va reproduir, i hi ha gent que té l'ADN, diuen que un 8-9% de l'ADN de la gent de Cuba és indígena, i llavors, clar, va haver aquesta barreja, i aquests van ser els primers, no diria treballadors perquè vivien tan bé que no treballaven, però aquesta va ser la primera gent que estava vivint a l'illa de Cuba. Després què va passar? Pues que va arribar a Espanya. Espanya! Jo sento això i ja vull fer-lo de Guàrdia Civil. I explico això perquè ens imaginem Cuba, sempre ens hem imaginat així, com un lloc amb un esclavisme etern, però en realitat durant molt temps no va ser així. És a dir, a principis de la conquesta, Cuba, clar, pensa que estaven els espanyols dient, Dios mío, tenim un patac d'or i de plata que extreure, evidentment no pararem amb aquesta illeta, no ens interessa, i era simplement on hi havia alguns exploradors que paraven, el comerç que anava i tornava d'Europa, però realment Cuba durant molt temps no va pintar gaire. De fet, jo volia fotre la xapa a l'isarn sobre el tema de l'esclavitud, perquè em va llegir un llibre de David Graeber sobre la deuda i també parla de l'esclavitud, i m'he d'esperar una mica, perquè resulta que Cuba al principi, fins al 1700, pràcticament no va tenir gran esclavitud. Òbviament hi havia el seu aristocratilla noble amb els seus esclaus, però a nivell productiu, zero. Cosa curiosa, no? Bé, a mi em sembla que, per contradir-te ja des de bon principi, Cuba sí que era un enclau important. Cuba era l'última parada de sortida dels recursos d'Amèrica Llatina i la primera parada dels exploradors quan anaven cap a Amèrica Llatina. Claro. Llavors, jo estic parlant a nivell de la formació de la classe obrera, que és claro, el que era clar. el purisme obrerista dels anarcos, No, bé, però sí que és cert que durant ja el segle XVI va haver com una petita extracció dels recursos naturals de l'illa per part de l'imperi espanyol i tot això, però en realitat el que els hi va interessar als espanyols, com tu bé deies, era entrar directament al continent i aconseguir com més territori millor. I si comparem una mica, qualsevol pot buscar un mapa, si comparem una mica els terrenys que van conquerir els anglesos o els francesos i tot el territori que va conquerir l'imperi espanyol, doncs es veu clara la diferència. De fet, perquè us feu una idea, Espanya va crear una espècie de protectorats o virreinats per poder controlar la població i per poder controlar l'extracció de recursos naturals. Per exemple, tenim el que era el Virreinato de Nueva Espanya, que és tota la zona de Mèxic i dels estats nord-americans. Després tenim la Capitania General de Guatemala, que
que comprenia els territoris Guatemala, El Salvador, Nicaragua, bé, tota la zona de Centreamèrica. També hi havia la Louisiana espanyola. Després estava la Capitania General de Venezuela, això ja a Llatinoamèrica, que bàsicament era Venezuela, Guayana, tota aquesta zona i part de Colòmbia. I després estava el Virreinat de Nova Granada, Panamà, Colòmbia i Equador. I després el Virreinat del Perú, un dels més importants, que és l'actual Perú, part de Bolívia, Equador, Colòmbia, una part de Xile i de Brasil. Després hi havia també un altre dels virreinats molt importants, que era el del Río de la Plata, que és Argentina, Paraguai, Uruguai i part de Bolívia. I després, evidentment, la Capitania de Xile i alguns territoris insulars, que aquí és on incloiem a Cuba, a les illes del Carib. No? Per què diem això? Perquè és que són molts els territoris que va conquerir Espanya en els anys de la conquesta d'Amèrica i seran aquesta conquesta de territoris i de gran extracció de terres també és el que marcarà el fet de que Cuba només sigui un enclau comercial, no? Perquè estaven preocupats per desenvolupar moltes maneres de com extreure l'or, com extreure la plata. I bé, es van adonar, evidentment, que Cuba era un lloc militar estratègic, però sobretot pel comerç i per la tornada a Europa. Jo voldria explicar, com a anecdotilla també, que els espanyols van desenvolupar com aquestes tècniques d'explotació minera primer a través d'eines que van portar del continent europeu a Amèrica i després també a través d'una cosa que deien els molins de ganga, que era una part d'energia hidràulica, i després la qüestió de l'amalgama. Els comunistes ja estàs fent el pla quinquenal, la producció. Sí. L'amalgama, que era la forma en la que extreien la plata de les mines a través de barrejar-la amb mercuri. I això, tot i que era una gran revolució, els hi portava molts problemes, perquè havien de portar el mercuri, poder-lo extreure, havien de generar tota una espècie de trànsit de mercaderies per poder extreure aquesta plata i tornar-la a portar cap a la península, no? De fet, el tema de l'extracció de recursos naturals és el més important, que és a partir d'aquí com nosaltres hem agafat també la fundació del capitalisme i aquesta primera onada de globalització que suposa la conquesta d'Amèrica Llatina i aquesta introducció en la idea capitalista en contradicció amb un sistema feudal que encara durarà molts anys però que ja comença a notar les contradiccions entre les forces productives i els mitjans de producció, no? Llavors, simplement m'agradaria comentar, per acabar per centrar-nos en aquesta qüestió econòmica, que també en tema agrícoles es va proposar aquesta espècie d'una organització en què els conqueridors pretenien fer serfs a tots els indígenes llatinoamericans i centroamericans, i d'alguna forma, amb una pugna entre els propis conqueridors i la corona espanyola, els nobles espanyols els diuen no, vosaltres sou exploradors, a sobre sou delinqüents, però aquí ni Dios serà noble com nosaltres, no podeu tindre serfs. Llavors se van inventar d'alguna forma un sistema que funcionava exactament igual que el feudalisme espanyol, però van dir no, són serfs, perquè nosaltres els paguem. Saps? Dius, què els hi pagueu? Bueno, potser simplement no els matem i ja està, saps? Els truquillos, clar, la gent que no s'esperaven que fossin tan importants. O sigui, tu anaves a fer una ruteta per les Índies i te trobes un nou continent i comences a entrar allà a fondo a tonelades i tonelades d'or. Clar, el pulso... Jo vaig llegir que realment a sobre aquesta gent estava ofegada pels deutes. Tu per explorar, per aventurar-te a dins d'Amèrica, al final necessitaves bastanta pasta i les expedicions eren cares. És a dir, que molts, inclús encara que tinguessin tot l'or del món, van acabar endeutats. Per exemple, Hernán Cortés, al cap de 7 anys li van fotre hasta els calçotets al tornar. O sigui, curiós aquest moment i aquesta contradicció entre tota aquesta gent que descobreix un continent i després la pròpia estructura jeràrquica de la societat i haver d'anar a retre comptes al rei, no? A mi em semblava molt interessant quan l'altre dia parlàvem d'aquest concepte del deute, en el sentit de que pensem que fonamentalment es pot parlar d'alguna forma d'introducció o d'idees o de formació del capitalisme precisament per això, perquè era una gent que havia de pagar, no tant, ara ja no estic parlant d'Hernán Cortés, que ell pagava amb la força del sable, però no, jo penso, estic parlant més de la pròpia classe obrera que s'està fundant o tots els treballadors que havien de pagar, al final molts eren esclaus per deute, no? Perquè al final era la qüestió, només podeu pagar amb la vostra força de treball, que al final és el mateix que passa ara, Al final, aquí tota la classe obrera intentant, l'únic que pots fer és pagar els deutes de tots els rics a través del teu treball. I en aquest sentit és en el que pensem nosaltres que aquesta primera globalització cap a Amèrica Llatina, a part de l'extracció de tots els recursos naturals que permeten acunyar moneda i tot aquest rotllo, és una qüestió molt més de
de com havien de pagar els treballadors o la gent pobra a través de la seva força de treball, i hi havia una gent que ja s'estava enriquint d'això i que a sobre els deia no, m'heu de pagar un deute a mi, saps? És que és un tema bastant complex, el tema del deute, perquè crec que ha estat etern. Des de les primeres civilitzacions, abans de la moneda, abans de tot, ja existia que tu devies a algo, amb algú que era més ric que tu i més poderós que tu. Sempre ha existit. I aquest era un debat que em sembla interessant, jo crec que la gent també s'ho pot preguntar, que l'Isarnem deia que a nivell marxista, així, a nivell de materialisme històric dels marxistes és difícil, però quan va començar el capitalisme? Si podem parlar de que en aquests moments on hi ha tota aquesta primera globalització i tots aquests vaixells carregats d'or i altres coses també, perquè Anglaterra, França, altres colònies que tenen el domini d'Àfrica i poden portar esclaus, ja ho comencen a fer abans, si podem parlar de capitalisme al final, encara que a mi em sembla interessant el tema, perquè el tema de l'esclavitud normalment es veu com l'altra cara de la moneda, no? De la fundació del capitalisme, quan en realitat aquests anys, que va ser els anys de l'estructuració del capital, va ser l'altra cara de la moneda que tu fossis un treballador lliure. O sigui, lo normal era que realment tu coneguessis el capitalisme amb rostre d'esclau. I de fet Espanya no tenia tants esclaus, primer per el tema de que els agrada el nepotisme, el mamoneo, l'or i tot el rotllo, i després perquè no tenien un control d'Àfrica com tenien Anglaterra i com tenia França. Perquè Cuba no tenia tanta gent, però Haití, que estava al costat, ràpidament es va plagar d'esclavitud, perquè hi havia aquesta ruta triangular famosa, no? on s'ha de dir que els hi portaven quincalles i tota Àfrica, que s'oblida la part de què oferia Europa. Pregunta't això, què oferia Europa a les èlits africanes? Què creus que oferia realment? Pues no ho sé, no en tinc ni idea. És curiós aquesta part. Diuen que com teles, com una coses que venien d'Àsia, quincalles, no està mai clar això. Jo crec que pasta també. I dic que l'esclavitud en realitat al segle IV a Àfrica ja hi era. O sigui que aquesta formació de tota aquesta globalització té a veure amb el capitalisme, perquè esclavitud n'hi havia hagut abans. El que passa és que no, amb aquesta estructura que es comença a formar i que va molt per deutes. Havia sentit com a tall d'anècdota que la gent que portaven com a esclaus havien començat a crear, després ho veurem amb algun altre detall, pròpies historietes i mites que tenien a veure amb el rapte i amb que se t'emportava gent desconeguda i se t'emportava a un lloc desconegut. És curiós com tot i que ja existís l'esclavitud a Àfrica, va canviar absolutament les històries, les relacions entre la gent, i ho va portar a un altre nivell. És que realment, des de la Revolució Francesa, potser l'ideari aquest del treballador lliure serveix a la classe acomodada a Europa, però realment, quan parlem d'Amèrica Llatina i d'aquesta primera globalització, hem d'entendre, i aquesta és la idea fonamental d'aquesta primera part, que els esclaus no són l'altra cara de la moneda, com bé deia el Joel, sinó que són condició de possibilitat d'aquesta creació del capital. I d'alguna forma, a nosaltres ens permetrem parlar d'inicis del capitalisme només des d'un punt de vista en el que entenem que hi ha segles de contradiccions entre un model productiu feudalista i un model productiu ja més modernitzat d'alguna forma i del capital, no? Sí. Aquí volem parlar-vos d'algo que ens ha semblat molt interessant, primer perquè ens encanta, que és el tema de qui habitava i qui, diguéssim, navegava les aigües de les Antilles al segle XVI, qui desembarcava a Cuba, perquè ho feia, i evidentment és els pirates. I les pirates, perquè hi ha alguna historieta que tenim també d'alguna pirata, eren els que portaven el cotarro. O sigui, per què van existir els pirates? I ja veureu que té cert sentit amb el tema de la formació de la classe obrera. Perquè els pirates, en realitat, vivien de la pròpia contradicció de les lluites dels imperis. No vull dir que imperialistes, que l'altre dia ho parlem i diuen que els imperis, Lenin va dir no sé què, tal... Aquí hi ha discussió, parlarem de colonialisme i en tot cas d'imperis, però d'imperialisme per mi encara no. Estem fent, tu ets l'expert, és un programa de Cuba, jo he de deixar passar certes coses, ja t'he colat parlar dels pirates, ja... No, però els pirates, realment la majoria, els importants eren corsaris, que segur que eren aquests pirates que estaven a sou i portaven el paper d'altres monarquies, sobretot l'anglesa. Hi havia Henry Morgan, que Steinbeck li va fer un cuentecito, que va acabar sent governador de Jamaica i va acabar penjant un munt de pirates com ells. N'hi havia un munt de famosos. I després a Cuba, Henry Morgan, per exemple, Puerto Príncipe, el va assediar un munt de vegades, hi havia altres pirates que també, i el curiós és que hi havia un tal Raham que tenia un barco, el qual també assediava bastant a Cuba, i a bord del vaixell anaven fent veure que eren homes les dos pirates més conegudes de la història. Que es deien? Era Anne Bonny, que Anne Bonny la té la Lorena amb una samarreta. Increïble aquella samarreta. Sí, van fer una samarreta de rotllo pirata que està xula. I Anne Bonny i Mary Read.
eren les dos i les dos anaven a bord amagant-se perquè deien que portaven molt mala sort portar una dona pirata a bord i també, evidentment, per tots els perills que corries amb un munt de tios allí de temps al mar i estava casada, amb Bonnie, estava casada amb aquest Raham, que també és conegut. I, clar, quan ja se li veia la panxa i tal, doncs, no em podia dissimular tant, i on va anar a parir amb Bonnie? A Cuba. O sigui, el fill de la pirata més famosa de la història, la qual ha inspirat un munt de sèries, llibres i tal, va anar a parir a Cuba. I aquesta era la realitat de Cuba, que era una realitat bastant mambera, saps? Epa. Aquí és on comença la fixació per una bona salut pública a Cuba, jo crec ja, no? Com t'estic intentant colar ja la revolució, els seus tentacles arriben al segle XVI. Que Fidel, que ja estava allí, ja hi havia una sanitat excel·lent, no? I Mary Read, que ho sabia, i Anne Bonny, que ho sabia, doncs van anar allí i van poder donar part una de les millors sanitats de la història des del segle XVI, no? I per què deia, hòstia, això m'ha matat, per què deia el tema dels pirates, el tema dels pirates us estava explicant, perquè el curiós és que els pirates, en el fons, també eren d'alguna forma esclaus, és a dir, molts dels pirates que eren en base, per exemple, a Anglaterra, els pirates que venen després acaben sent corsaris, els famosos, el que eren pobres camperols anglesos, que era el moment que la propietat privada començava a cercar-se, veies un munt de cabrons ficant valles als terrenos, que dius, tio, però si aquí anava jo a pixar, aquí tenia jo la llenya, no sé què, que no, que està tancat, no sé què, tal. I aquesta gent estava ballant això i, clar, ja començava a sobrar gent al camp. I els agafaven, hi havia una policia especial, que imagina't ser d'aquesta policia. O sigui, ja és lleig ser policia secreta, ja és lleig ser policia. Doncs pues imagina't ja la policia en si que se dedique a raptar. O sigui, la policia del rapte, com l'home del sac. Que pot ser que l'home del sac, no sé. Això ja seria... Potser un policia del rapte, no? Ja... I anava, bé, agafava aquesta gent, la capturava o l'emborratxava i la feia jugar i llavors estava endeutada un altre cop, l'esclavitud i l'endeutament sempre van de la mà, i llavors havien de firmar i un dia te despertaves de ressaca que estaves rumbo a les Antilles. I clar, aquesta gent és dur, imagina't, sé que és la boca pastosa, com, on estic, no sé què, bueno, estàs rumbo a les Antilles, oh, mi cago en la puta. Hosti, tio. La gent, quan està a punt d'arribar a Cuba, l'únic que pensa era a veure com m'amotino i monto la meva utopia pirata, la qual va existir allà a l'illa Tortuga, que està més a prop de Venezuela. Claro, deixa'm comentar això, que és l'únic que jo sé de pirates, que és al final que el que surt a la pel·lícula aquella de Pirates del Carib, justament és la illa aquesta de Tortuga, que és la illa com de la rave pirata eterna, saps? Com de anem allí a emborratxar-nos, és Puerto Seguro, saps? Anem allí quan hem acabat de robar una mica els espanyols, una mica tota aquesta gent, doncs anem allí i ens emborratxem de puta mare. Sí, de fet hi ha alguns codis, no sé si el de Henry Morgan, que es van conservar, i deien la normativa, perquè al final jo crec que és el moment més anarco de la història, els pirates. I resulta que han conservat codis de conducta i tal, i hi havia codis que per a res eren autoritaris, sinó més aviat era les veles del vaixell s'apaguen a les 8 de la tarda. Si vols continuar bevent, doncs surt a coberta. Com... Endavant, saps? Cap problema. Codis que t'animen a la festa. La borratxera està acceptada. Doncs aquesta, bueno, era part de la classe obrera capturada o venuda per deutes, que també voltava per allí fent del seu. Bé, llavors ens has intentat colar aquí els pirates com els primers proletaris de la història, pot ser o què? Sí. Primer els indígenes, després els pirates, hosti. És que ja em fa ràbia del marxisme, que sempre hi ha el tio aquest de la fàbrica allí suant, ple de... No, pues hi ha hagut gent que era proletària a la seva forma. És el més bonic. I en realitat vull dir que és cert que van ser els primers proletaris en tant que mariners, perquè els mariners van ser el primer ofici, juntament amb els soldats. El que passa que els soldats pues, tenien tot el tema de la guerra nacional i funcionava una mica diferent, que els pagaven amb el salari. Perquè, clar, necessitaven saber per embarcar-se que tenien pasta per la família, per ells quan anaven. A veure, què és més proletari sinó aquell que li paguen un salari per vendre la seva força de treball? No, i crec que ha quedat bastant clar aquesta idea de que no, tu ets un treballador lliure, et paguem, sí, però t'hem agafat, t'hem raptat, t'hem fotut amb un sac i t'hem enviat a les Antilles, saps? Bé, jo crec que per aquesta transició, jo crec que lo dels pirates, a part d'enganxar-nos a la qüestió del proletariat anterior, si tu no vols comentar res més, jo penso que és interessant també per veure, perquè és l'època dels pirates i les lluites, sobretot entre corsaris, quan comença a haver tota aquesta decadència dels imperis, no? I comença a haver moltes contradiccions ja comencen a xocar entre ells, per exemple, entre l'imperi anglès i l'imperi espanyol, per exemple, es veurà molt al segle XVIII ja, quan hi ha la invasió britànica de la illa de Cuba, no? I
Primer, lo que m'agradaria comentar aquí és aquesta anecdotilla que l'altre dia vam estar buscant la illa, el que entenem com a Santo Domingo, no? I ens vam fer el lío increïble perquè, clar, és una illa que hi havia una part espanyola i una part francesa, no? Sí. I durant un temps es va dir, la ciutat principal de la illa espanyola es va dir Santo Domingo, i la ciutat principal de la part de la illa francesa, que era Haití, es deia Sant Domènec. Ensenya les teves dots de Sant francès. Domènec, saps? I claro, estàvem allí en plan, hòstia, però eren dues ciutats diferents o no? Que pesats els francesos, I, sí, pot dir un altre nom, hòstia. Resulta que sí, Ens van fer el lío, vam estar un rato dient, a veure, què està passant? Sí, no entenem res. I si et sembla, podem ficar algun temilla, vaig a mirar aquí els que hi ha. Crec que teníem... És que clar, a veure, la revolució cubana és el tema que vols, realment tots són boníssims. Però quin t'apeteix? Pues, sí, depèn de lo que vulguem parlar després, perquè estem avui així més tranquils, anant a veure el que... Vols que fiqui ja relacionat amb el tema d'Haití? Sí, potser entrem ja amb aquest Can Auxun. Això la gent no s'ho espera, Quedeu-vos i escolteu això i després les anècdotes de les revoltes i revolucions, que és el que ens mola. Doncs ara entrarà la bogeria. Bé, acabem d'escoltar una cosa que la gent que no ho conegui s'haurà quedat a quadres, però són músiques de religions africanes que transiten també amb els esclaus cap al Carib i també cap a Amèrica Llatina. És tot això que últimament s'havia posat de moda parlar-ne a les notícies, com que fan aquests bàrbars dels Yoruba. Aquest és Yoruba, no? Els sacrificis. Sí, aquí tenim el cant Auxun, que és un dels déus Yoruba, i ara m'equivocaré perquè nosaltres tampoc no en tenim ni idea, així que ho deixarem aquí, simplement que són cants molt interessants, són xulos, és música sobretot rítmica, està molt bé. Bé, a mi m'agradaria ara enganxar aquesta segona part del programa a la meitat d'alguna forma del segle XVIII, que és, diguéssim, això que acabo de comentar, no? Aquesta invasió britànica a Cuba. Doncs diguéssim que a partir de la invasió britànica i la posterior recuperació espanyola de Cuba, començarà tota aquesta idea també de la lluita entre els dos imperis i també començarà per nosaltres, entenem que comença aquí, l'establiment d'una indústria manufacturera bastant important a la illa. Llavors començarà la producció de sucre, que el sucre no era llatinoamericà, va ser introduït també. Hòstia, això sí que no ho sabia. I es va expandir, però superràpid. Va passar de 4.500 tones al 1760 a 41.000 tones el 1802. I es va fer a través, evidentment, de l'arribada en 100 anys de més d'1 milió d'esclaus. És a dir, fins ara havíem dit no, Cuba, de puta mare, que no hi havia esclaus. Bueno, era qüestió de temps. Era qüestió de temps. I a part, tot això coincideix també amb els últims anys gloriosos, no?, de l'imperi espanyol, d'alguna forma. I aquí a mi m'interessava molt
acabar amb aquesta part més de construcció de la classe obrera, perquè serà el moment també en el que començaran a arribar les idees liberals a través de lo que serà la Revolució Francesa a finals del segle XVIII, no? I després de la independència americana, però a través de la Revolució Francesa arribaran tot aquest ideal de, per exemple, està la Marienne, que és la persona aquesta, la dona aquesta, que va amb una teta fora, que són els quadres més bonics de la història, i amb la bandera francesa, que surt, tots la coneixereu, no? I que va travessar l'Atlàntic i molts esclaus la van agafar com a símbol de revoltes que es produirien després, la van fer negra, perquè portava també el barret frigi aquest, que era com un símbol antiesclavista, no? I van fer seus tota una sèrie de reivindicacions o suposades bones paraules de la Revolució Francesa que, per desgràcia, només anaven pels blancs. Estan els francesos que no anaven per vosaltres, no sé què, saps? Gent de Sant Domingue, que estan els africans, que capullo, tio, què estàs contant? I ara el Joel entrarà amb aquesta revolució. Mira, una mica de tècnic de so, potser hi ha una miqueteta de... Com estàs fent de tècnic de so avui, eh? Veus, ja sé que als marxistes us agrada molt, però ja està bé de parlar de la Revolució Francesa. Hi ha un límit de programes que podem parlar de la Revolució Francesa. Sí, l'hem superat totalment. Jo et vinc a parlar aquí de la primera i única, segurament, revolució exitosa d'esclaus africans al Carib. Que això la gent no coneix tant, hòstia, això és la revolució francesa de veritat. Què m'estàs contant de gent vestida amb una cosa que semblen pantalons bombatxos del Zara? És veritat que aquí ens hem d'emocionar, ja n'hi ha prou. Hem estat amb el CatCot parlant de revolució francesa durant molts programes. Cap acotxat. I ara sí que podem... A tope el temazo, bueno, tampoc. No, ja està. Seguim amb les nostres... Seguim amb les nostres coses. Resulta que a Haití, aquest país que coneixeu ara perquè segurament algú de la vostra família ha enviat un SMS amb la paraula salvar, terremoto, no sé què, resulta que és un país en realitat molt interessant i és un país que al 1791 va agafar aquestes idees però va dir un moment, tio, si sudem de ja retre com tot aquest vassallatge als nostres colonitzadors. I el curiós és que va començar una revolució a través d'una espècie de sincretisme religiós, sobretot del vudú, el qual a Cuba s'anomena diferent, s'anomena santeria, i de fet inclús parlaven una llengua pròpia que és el creol, que suposo que encara hi ha gent que la parli. No sé si és exactament el mateix, la santeria i el vudú. Sí? Jo ho havia llegit així, ho vaig apuntar, però pot ser que no, no vull ficar la pota amb això, si els antropòlegs que ens escoltin, vull dir, tampoc vull... Però em sembla interessant que d'alguna forma el líder de la rebel·lió era Bogman, i Bogman era un hongan, que és un sacerdot vudú, el qual... Bueno, es va fer un ritual on hi havia pactes de sang dels esclaus i ho va fer a través d'una mambó que eren dones, les quals també eren aquests tipus de sacerdots, no? I que es deia Cecil Fàtima, la qual, a més d'això, hi havia altres dones, o sigui, és curiós que capitanegessin també dones les revolucions esclaves, les quals feien pactes de sang, agafaven exèrcits que a vegades arribaven a 1.000, 1.200 esclaus i anaven a saco. I van començar a endinsar-se cap a les terres de l'amo, que ja estaven cultivant, van arribar, van començar a cremar les cases, van començar a matar penya colonitzadora. Sí. És que la guillotina al final és molt burgesa. Aquí, com deia Crae, la hoguera i la hoguera, saps? Clar. La guillotina, és que tot... La guillotina era per no embrutar-se les mans. Era com els burgesets francesos allí, anem a tallar-li el cap al rei, no sé què. No, aquí els francesos tenien la de perdre, perquè van dir, no, clar, un per un amb la guillotina, i la teva, que no, tio, que vinc aquí amb una antorxa i te cremo tot. I així va passar. Com es comunicaven? Lo curiós és que havien teixit, i per mi és una cosa molt important d'entendre, és el fet de que la formació de la classe obrera, per això que estic dient i en general, té a veure amb la pròpia experiència d'opressió d'aquesta classe obrera, no? I aquí ho veiem com els esclaus i les esclaves realment fan el que poden, perquè quan tu estàs treballant 18 hores al dia, encara que estiguis embarassada, la rebel·lió i la lluita passarà. O sigui, és igual com et sometin, és igual els latigazos que te puguin pegar, passarà, és inevitable. Mecanicisme ortodoxia comunista, les teves paraules? No, perquè no passarà de forma ortodoxa comunista.
Aquest és el meu punt. Vale. Però si hi ha fam, si hi ha opressió, en algun moment la cosa petarà. I ho han fet petar a través de coses bastant complicades d'entendre, com el tema del vudú. Es comunicaven a través de tambors i de la llengua creolla i així. Tenien inclús espies amb diferents plantacions, però el curiós és que des del 1791 van estar lluitant fins al 1804 amb una successió de caudillismes, de coses curioses, però el curiós és que van guanyar. Van guanyar, i espera't, perquè el millor és que van guanyar, i per això Haití és el país més pobre. Correcte. Hòstia, després de guanyar. Resulta que quan perds hi ha repressió, però resulta que quan guanyes també n'hi ha, no? És que és horrible. Ja no no pots sabem creure què que guanyes al puto colonialisme de tota la França i no sé quanta gent més i te diuen, pues ara seràs el país més pobre? Durant 200 anys. La gent haurà d'enviar SMS per salvar-te? Matins punt sí, matins punt no. Pobres. I clar, és que a través d'un altre cop de l'endeutament van dir, pues estàs endeutat, tens deu tota la pasta que tinguis per 200.000 anys i encara estan pagant-ho i així estem. Sembla que la qüestió del deute extern Sí. ve de lluny, eh? Ve de lluny. O sigui, és que és bàsicament el deute, és l'homenatge i el tribut que rep un país pobre al ric. Encara que sembli que realment és el ric el que li dona diners al pobre per desenvolupar-se, en realitat són les èlits del país pobre dient, bueno, tio, a veure si podem fer alguna cosa i tal. I ja està. I la gent viu asquerosament malament, igual que amb el tema de l'esclavitud. Bé, saltant d'Haití, a mi també m'agradaria, i no crec que no podem deixar de parlar de que, a part de la influència antiesclavista que pogués tenir alguns postulats de la Revolució Francesa en treballadors que van dir, home, potser la qüestió més burgesa no ens interessa, però això de deixar de ser esclaus igual sí que ho agafem, no? I també hi va haver pues, la independència americana dels anglesos, que també va aportar tota una espècie d'ideari, tot aquest ideari liberal, que jo crec que potser no va ser tan important per una qüestió dels esclaus, però després pel tema que ens ocupa, que és Cuba, va ser molt important per una certa petita burgesia que era cubana, que va viatjar als Estats Units i que rebia tota aquesta informació, tant de la Revolució Francesa com de la Revolució Americana, d'alguna forma, no? Després d'aquesta lluita contra els anglesos i és l'inici de les independències reeixides, sempre entre cometes, no? Perquè haurem de veure cada una que ha passat a Amèrica Llatina. De fet, aquí tenies apuntat tu, Joel, abans de començar amb la historieta, que degut a l'arribada dels francesos, que tenien... Per exemple, aquí tornem una mica a la qüestió de la producció. Cuba, i tot això que ara la veiem per la producció de sucre, la producció de cafè i la producció de tabac, doncs res d'aquestes coses estaven a l'illa i de fet van ser portades des de fora i justament és aquí a principis del segle XIX quan amb l'arribada dels francesos també i la cultura del cafè es va incrementar aquesta producció de cafè. Al final depenien del consum global i sobretot del consum de les metròpolis, que era al final la gent que tenia la pasta i els francesos bevien el seu cafetillo i clar, els cubans van passar de produir no res a com a 80.000 tonelades de cafè precisament a causa de la revolució haitiana, la qual havia desestabilitzat tot Haití durant anys. I, de fet, això a Cuba també afectarà. Que recordes que ens estàvem preguntant, no? Com és que a Cuba comença més tard aquesta anecdotilla que volia explicar i tal? Què és el que passa, no? Espera, que comença a explicar perquè jo vull ficar el tema... Aquest, ja el trobo, vale. És el tret de sortida, no? És el... Primer estem a Haití amb els cants aquests Yoruba i a poc va arribant a Cuba. És a dir, que a Cuba ho tracten d'una altra manera. I aquest salseo, potser. Home, a veure, no ficarem només... Meneíto nené, meneíto nené, meneíto nené, meneíto nené. Una pena de amor tiene el corazón de la negra Carlota. Ella sufre al pensar que nunca llegará con pasión a su pena. Perquè estaves explicant tu l'altre dia que aquesta cançó és una cançó popular cubana, no? Sí, i és una cançó que la canten molt els nens i les nenes perquè fa lo de meneíto nené i els diuen amb unes crios, saps? Ho pillen, són síl·labes, venga. Increïble, i a sobre segur que la ballen superbé. Sí, hi ha un munt de vídeos, vaig buscar, hi havia una sola de l'original i la resta d'un munt de gent ballant-la. O sigui, va costar inclús trobar l'original. Ja veieu que parla de la negra Carlota. No sabe su dolor, la mira indiferente. Primer deixa'm dir que també els cubans són gairebé l'única gent de tot el món que pot fer
surt una cançó boníssima dient 2 frases, Després ja entre tota la qüestió del reggaeton i no sé què, i això és una merda, però la salsa cubana, o el son cubano, amb 2 frases, però què és això? Home, jo espero que en algun moment d'aquest programa, el següent sobre la revolució, ens facis algun exemple. Ja que ho estem gravant en vídeo, podria regalar-te una mica, que ja tens cert bailoteo. Un ballet, Hauríem d'assistir a classes de salsa. Bé, he posat la cançó per explicar que no només hi ha el tema de la Revolució Francesa i totes les lluites liberals, dels quals evidentment també té la seva influència, sinó que les esclaves i els esclaus també es passen la seva informació i també viuen realitats que evolucionen i van acumulant lluites. I en aquest cas, després de que passés això a Haití, justament, el 1844, ja havien passat uns anys, passa a Cuba. Per què? Perquè és el que hem dit, de repent a Cuba arriba 1 milió d'esclaus. Llavors, on se'n van tot el lío? A Cuba. I la negra Carlota era una esclava yoruba, altre cop, llengua que venia de Nigèria, i treballava a les plantacions de l'Ingenio Azucarero a la província de Matanzas. I és que tots els noms... Per què es diu Matanzas, la província? Està guapíssim el nom. I això, va protagonitzar una revolta i van fer exactament el mateix que estaven fent abans a Haití. I jo vull reivindicar aquest tipus de memòria, també de defensa material, de dir, doncs mira, és que ens trobem en les mateixes condicions i ens ha arribat, perquè al final, entre l'illa de l'Espanyola, on estava Haití, a Cuba, hi ha molt poca distància. Jo penso que hem de repetir més que realment aquesta gent eren molt violents, perquè ara semblem que vivim en aquest món com de, no, hem de respectar les decisions... No, aquesta gent el que van fer és agafar i cremar-ho tot, saps? Agafar i cremar la casa de la gent que era esclavista, agafar i cremar els conreus en els que es passaven treballant 18 hores al dia, i això és una revolució, hosti. Sí, avui he sentit a la ràdio que havien enviat una carta a Endesa dient-li que si no se n'havia adonat que havia pujat la factura de la llum, i dius, però què te creus que són tontos o què? No, hosti, espera't, que estic aquí parlant amb Felipe González, pues no ens n'havíem adonat. Claro, Felipe González, que està amb les seves cosetes, a lo millor, saps? No sé, jo ja no sé fins a quin punt creiem que les coses van d'informar i visibilitzar. O sigui, fins a cert punt ja ho saben, home, ja ho saven que t'han pujat la factura de la llum. Doncs pues aquí ho van tenir més clar, no? Però què va passar al final? Clar, 1844. Clar, aquesta va morir esquarterada, la negra Carlota. Però es manté viva en la memòria de les nenes que fan el bailoteig. I evidentment al final ha acabat sent un símbol també. Hi ha una estàtua a Cuba de la negra Carlota. Si no, Fidel ja no hauria estat possible. Mira tu per aquest cantó, si la negra Carlota triomfa i Fidel, saps? No apareix. Claro, no, tot està vinculat aquí. Llavors, està clar, i crec que hem deixat clar aquesta idea de que a Cuba fins al segle XVIII no hi van haver gairebé esclaus, sinó que era un lloc de trànsit, perquè no hi havia una estructura real de producció. Després arriba aquesta estructura real de producció, sobretot perquè s'està desestabilitzant en altres llocs on ja se produïa, i diuen, doncs movem les coses cap a un lloc on les coses estiguin més tranquil·les, com Cuba, no sé què. I és a partir d'aquí que es comença a modernitzar l'economia, ja sembla que l'esclavitud ja s'ha d'abolir, però hosti, entrem aquí en la contradicció. I bé, a mi m'agradaria comentar just abans de que aquests últims 10 minuts parlem de ja més magreta cubana, doncs una cosa que també va ser important per aquesta introducció de l'ideari liberal i de la transformació de les possibilitats de producció, que va ser la Guerra Civil nord-americana. La idea principal segueix sent la mateixa, va ser com molts esclaus van agafar les armes perquè se'ls prometia la llibertat un cop guanyada la guerra. I d'alguna manera també després d'aquesta Guerra Civil nord-americana és quan comença la influència d'Amèrica del Nord sobre Amèrica Llatina, quan comença l'anhel imperialista de veritat, saps? Diuen, primer rebentem una mica aquest imperi anglès que ens toca una mica la moral i després ja nosaltres. Quina ràbia, tio. Primer Mèxic i després el Carib. I ara arribem al meu temilla ja amb aquesta magreta, que és, diguéssim, la idea dels mambisos i de la figura d'alguna forma que tots coneixereu de José Martí, no? Tenim algun temeta o què aquí? El que vas posar tu, no? Que eren d'uns dibuixos cubans que anaven sobre els mambises. Aquí tenim el Pidio Valdés. Deixeu-me comentar el Pidio Valdés, que són uns dibuixos superfamosos a la illa de Cuba. Silvio, és veritat. Aquest és Silvio Rodríguez parlant del Pidio Valdés. Això és una intro de la pròpia sèrie de dibuixos, no? Surt allí el... No ho tinc clar. Com ens hem d'imaginar els mambises aquests? Doncs els mambisos ens els hem d'imaginar com el camperol cubà, no? Com una gent criolla ja, que no n'hem parlat d'això, una gent mestissa,
perquè ja no hi havia indígenes a Cuba, recordem-ho, sang esclava, sang espanyola, sang de tota la gent que havia poblat l'illa, no? Una barreja que conformarà tota aquesta idea de la comunitat cubana moderna, que és una idea de mestissatge, de barreja de diferents llocs i de diferents procedències, no? De totes maneres, això que sembla molt utòpic no ho és tant, perquè evidentment els líders que impulsaven les idees de la independència cubana eren nuevos ricos, petits burgesos, no? Que eren els més blanquets de tots també, descendents d'espanyols majoritàriament, que eren gent il·lustrada, no? Que havia tingut educacions la majoria o a París o a Nord-Amèrica, a Nova York, com va ser el cas de José Martí, que va visitar totes aquestes illes. Il·lustrada i de pluma fàcil, aquest tio. Sí. Jo no sé com va tenir temps de fer res més que escriure. És veritat, però jo crec que això és qüestió del segle XIX. Al segle XIX la gent va dir, bueno... No ho sé. No perdia el temps la gent? No, al segle XIX no. Bé, deixa'm explicar el cas de Céspedes, que va ser un dels revolucionaris d'alguna forma cubans que van estar davant de tot, que era un propietari de plantacions de canya de sucre que va alliberar els seus esclaus a la segona meitat del segle XIX i va impulsar una d'aquestes lluites d'independència, no? Llavors, clar, tota aquesta idea del liberalisme, per què ho comentem? Doncs perquè tots aquests Céspedes, Maceo, José Martí van passar primer d'una defensa de l'imperi espanyol, saps? En plan, això és el que als cubans ens fica al món. Després, quan l'imperi espanyol li deien però volem ser més autònoms i tal, l'imperi espanyol deia que heu vist Catalunya al 2020? Doncs exactament el mateix. I clar, llavors van començar a pensar, hòstia, doncs ens haurem d'independitzar de l'imperi espanyol, no sé què, i van començar amb tota la idea del liberalisme propi de l'època, a fer constitucions, república aixecada en armes, però no sé què. És que els agradava escriure, sí. Bueno, què vols per esmorzar? Bueno, m'he permès un petit tractat... un cafè sol i un tractat de 200 pàgines. He inventat el modernisme ara mateix. Tens aquí José Martí així. Bueno, van crear també la República Aixecada en Armes amb capital a Bayamo i serà Bayamo també la Bayamesa, l'himne de Bayamo, que serà ara mateix l'himne de la República de Cuba també. Que ja tenia l'himne aquest? Sí que el teníem, però crec que tu em vas obligar a treure'l perquè no et molava ja vaig molt, dir que ja havíem fet molts programes i que no feien falta més himnes, que sonen tots igual. Ja havia colat algunes coses de Putin i no feia falta, no? Bé, tot això succeeix, aquestes guerres d'independència succeeixen al segle XIX i serà també el moment en el que José Martí, que és un dels altres personatges importants, escriurà totes les idees i farà les reflexions sobre per què la primera guerra d'independència cubana havia anat malament, i llavors ell pensarà que això és per lo qual a mi m'agrada, que és la idea de que li faltava una organització, un partit, unes demandes polítiques que aconseguir per les classes treballadores, no? Tot molt revolucionari, sí. Entenent que era una revolució liberal com de tomo i lomo, no? Tot i així, la idea és que ja cap a finals del segle... de 1880, ja cap al 1880, la Primera Guerra havia sigut una derrota i José Martí va impulsar aquesta idea, el Partit Revolucionari Cubà, i va fer aquest plantejament de que faltava un programa polític. Llavors, s'havia de conduir aquesta revolució fins a fundar la nova república i així, a partir dels anys 90 i coincidint ja amb la decadència total de l'imperi espanyol, es va començar com la segona guerra d'independència, no? Bé, dir això, que José Martí prioritzava evidentment el seu pensament de lluita anticolonial i assolir la independència política davant de qualsevol qüestió social, això tampoc no en tinguem cap dubte. Això és el que et volia comentar, que sembla que ha aparegut una nova classe social que demana el seu poder, la burgesia enfront a aquest imperi en declivi, que és l'espanyol, que no sap gestionar, i que aquí els esclaus... Aquesta és una pregunta no només per Cuba, sinó en general, que és per què es produeix aquesta desaparició de l'esclavitud. Si realment té a veure amb una espècie de reivindicació dels partits polítics de la nació sobre els seus ciutadans, o si realment té més a veure amb temes econòmics, el qual jo em decanto per lo segon, ja que buscant informació, per exemple, llegia com cada cop eren més cars i la gent ja començava a dir que només hi haurien d'haver esclaus als llocs on no hi ha disponible mà d'obra lliure. Per què? I aquí entra el tema de les cures, que tant hem tractat amb els programes que hem fet més sobre les dones, que és el tema que un esclau no vol currar
molts o s'acaben suïcidant o les dones avortant perquè no et volien donar mà d'obra i has descobert que fent-los treballadors assalariats i lliures i a sobre endeutant-los pues és la millor manera que funcioni tot com un tiro. I és el que deia l'heroi de la classe mitja, Adam Smith, que deia lo que necessitem, lo que tothom necessita, perquè clar, ell pensava que tothom era Adam Smith, era una espècie de paranoic, lo que tothom necessita és una il·lusioneta, un motiu per aixecar-se cada dia, no? I aquí, i és això, el seu puto llibre aquest. I llavors, jo crec que té a veure amb això, amb el fet de que al final sortia bastant baratet endeutar la gent i fer-la treballar per pasta, no? Fonamentalment, a un esclau l'has de cuidar tu i un treballador lliure el pots collar perquè se cuide solet, saps? I al final ho acaba fent la dona. Sí, aquesta era la idea. Bé, que tinguem clar que aquesta segona guerra d'independència és del 1895 al 1898, que és más se perdió en Cuba. És veritat. I bé, direu, hosti, ho van aconseguir la independència. Pues resulta que quan ja estaven allí, els Estats Units van decidir fer-se rebentar un vaixell militar al port de l'Havana, el Maine, i començar una guerra contra els espanyols, no? O sigui, a veure, llavors Cuba va ser independent en algun moment, va haver algun segon, va haver rotllo Puigdemont, 17 segons d'independència abans de caure en mans yanquis? Pues al 59. No, en realitat no. En realitat el que va succeir és que quan estaven a punt d'aconseguir la independència, doncs els americans van entrar, ho van rebentar tot i van decidir en el marc de la doctrina Platt i al 1902 doncs trencar la sobirania cubana, muntar la base de Guantánamo, que recordem que Obama va guanyar un Premi Nobel de la Pau per dir que tancaria aquesta base, que segueix oberta a dia d'avui. Bueno, doncs van crear la base militar a Guantánamo, van trencar la sobirania cubana i alhora els van dir no, però nosaltres us deixem ser independents davant dels espanyols. Clar, però no davant de nosaltres mateixos, i van començar a entrar allí amb els puros... És que lo curiós d'aquests processos d'independència d'aquests anys a Cuba és un cas superclar, que és que mentre estan lluitant per la sobirania política nacional, estan venent-se el país, estan començant a entrar empreses, crèdits, explotacions que venen dels Estats Units i venen d'altres llocs de Gran Bretanya, de França. És a dir, aquesta és la paradoxa. Si només us haguéssim explicat no, és que a Cuba hi havia un sistema polític, no sé què, no sé quant, la independència... O sigui, no haguéssim entès res, perquè lo important de veure és com realment Cuba passa a ser molt productora de sucre de coses i alhora la venen directament. O sigui, per mi la independència, l'anàlisi que faig personalment és més aquest. O sigui, és el punt de que ha desenvolupat tant ja la indústria i la producció que acaba sent imminent el fet de que això, la burgesia triomfi allà, no? O sigui... Sí, i a mi m'agradaria acabar, perquè ja hauríem d'anar acabant el programa, amb aquesta cançó que per mi... Sí, que portem 52 minuts, que ho sabi. Per mi defineix bastant tot el que ve ara a Cuba a partir del 1900 fins a l'inici gairebé de la revolució, que és aquest terreny per a la prostitució dels negocis que organitza Nord-Amèrica a Cuba i que és aquesta cançó que es diu María Cristina me quiere gobernar. I s'ha de dir que els americans no van portar només el capital, sinó que a més van portar la màfia, o sigui, estava Al Capone a l'Havana. Que bones són les cançons cubanes, per favor. Jo m'emociono. Bueno, a veure, Joel, que ja sé que jo volia acabar, però tu havies de ficar, perquè és l'únic moment on ho podràs ficar, sí, pues, algunes parauletes del teu tema. Necessito dir-ho avui, perquè és que el pròxim dia ni una. Bueno, igual intentaré trobar alguna persona... Només per morir, els pròxims dies només hi ha per morir. És com una mica la revolució russa i com comences en costum. No, el fet és que entre tota aquesta població, que evidentment hi havia l'esclavitud, després hi van emigrar també molta gent europea, la qual hi havia 500.000 persones d'Espanya. O sigui,
Entre ells, pues, per exemple, el pare de Fidel potser va arribar, aquesta que era de Galícia, del poble de Fraga. Saps qui segur que va estar a Cuba? Aquell tio que l'altre dia vam parlar a Catalunya Ràdio també, el paio aquell que era un compositor superfamós, que es va estar ultra vinculat a la màfia. Ah, sí. Te'n recordes del nom? És que no em surt ara, no em surt, però era un tio català. Bueno, millor que no el sapiguem ni qui és. Els catalans han set un rotllo Quina més merda. esclavista, mafiós. Bueno, també hi havia molta indústria, o sigui, clar, hi havia molta pasta, però sí, busqueu aquest tio perquè... Xavier Cugat. Xavier Cugat, ulla, com el tenies, eh? Mare Jo estava meva. molt lluny, o sigui, jo estava pensant, ni ho intento. Mare Però sí, meva. és veritat, ara m'ha vingut. I el que volia dir és que després van portar, evidentment, pues, les pròpies idees de la classe treballadora espanyola i molt catalana i de Barcelona. I hi havia, com era comú, molt més anarquisme que marxisme a Cuba a principis del segle XX, i sobretot es van crear federacions sindicals, inclús escoles modernes a lo Ferrer i Guàrdia, i inclús va venir Malatesta, Enrico, que mola molt el nom, Enrico Malatesta. I Enrico Malatesta va anar a fer una gira i en aquells moments hi havia una dictadura i van dir, home, Enrico, és el moment i tal, i evidentment el van fotre a fora de la illa i no va poder donar, però estem parlant de que hi havia diaris amb molta tirada, hi havia la Confederació Regional Nacional Cubana, no sé què. Bueno, doncs això és el que ens porta el segle XX abans de la revolució, ens porta el putiferi d'Estats Units, ens porta la introducció de l'ideari de l'anarquisme i potser una mica del comunisme amb les polítiques desastroses de la Segona Internacional. Sí. Mireu, Això era però duríssim. creació de repúbliques negres, coses molt fora de la possibilitat de la classe obrera. I finalment doncs, ens trobem amb aquesta situació de capital totalment estranger, una dictadura militar que, com sempre, totes les dictadures militars comencen amb la victòria en unes eleccions democràtiques protegides per Estats Units, i bàsicament pues, estem en el moment que arribarà el crac del 29, l'absoluta dependència econòmica de Cuba dels Estats Units, doncs evidentment arruïna el país, i pues, ja ens quedem amb el que ja podeu pensar que és que pues, totes les empreses nord-americanes collant cada cop més, intentant rendibilitzar les seves produccions i ajudats per una dictadura militar que durant els anys s'anirà posant cada cop més dura fins que arribarà i en eso llegó Fidel. És que m'ho estic fent a sobre, Bueno, havíem de fer un programa de context perquè no estigués tot el rato sentint-me i en eso llegó Fidel. I sí, és veritat, després estava aquesta dictadura. S'ha de dir que a nivell de producció cada cop seguíem amb la producció, però cada cop guanyava més importància. Això ja comença a venir com un sector terciari turístic asquerós, i després van trobar níquel, que ja només els hi faltava això als americans, trobar níquel, i és el quart productor mundial Cuba de níquel. Aquí donant informació obrera. Per a què serveix el níquel? No ho sé. Ni punyetera. Segur que per fer bateries o alguna cosa així, saps? Níquel. M'agrada el nom, níquel. Níquel. Crec que mai ho havia dit, crec que mai a la vida havia pronunciat la paraula níquel. Sabíem ni que existia. Bueno, pues així que de Cuba prèvia a la revolució. Amb les dictadures, aquesta idea de la nació cubana una mica interclassista, diguéssim, la qual està no ajudant molt a la classe obrera, però bueno, aquí estarà Fidel fent les seves tesis. Fidel que militava en un partit nacionalista que es deia Ortodoxia. Això no cal que ho diguis. Ah, sí, això està censurat, és veritat, això no sortirà. Si edito jo, sortirà, si no, no. Que és que Fidel estava tontejant amb aquest nacionalisme burgès. Ah, no? Era fill de gallegos. Fill de gallegos i tenia una hacienda amb 500 persones. Bueno, ja li ficaràs merda. Ja te defensaràs el pròxim programa. És veritat, ja m'estic calentant. Bé, anem acabant perquè avui hem fet programa fora del nostre horari. Bé, tenim una repetició avui, però ara tenim uns camarades que voldran entrar a fer el seu programa, i per tant anem acabant amb l'última cançoneta i us esperem per parlar de lo que realment interessa, que és la revolució cubana. Ja entrem a la revolució cubana en si. Una cançó animadeta per acabar, molt fina. Bé, el Gel s'hauria d'animar a fer uns bailoteos més, però jo... Jo és que ja vas anar a Cuba, ja me domines aquí. Jo sí que aprenc una mica de salsa, el que passa és que amb els peus, amb les mans, encara estic... No, les mans no es fan servir, Els cubans no les fan servir. Ah, llavors les mans vaig molt bé perquè jo... Sí, jo soc un desastre, per això. Però me mole. Mira, tu fas servir més les mans. O sigui, la idea que jo tenia de la salsa, que era la idea que havia vist, era falsa. Sí, totalment. Qué bueno bailar.